Hola, què tal? Com esteu? Una altra vegada. Avui continuem sent dissabte, però us faré un vídeo una mica diferent, que serà d'avui i demà. Amb la meva família, de part de pare, sempre intentem una vegada a l'any fer un cap de setmana tots junts. I mai trobem dies perquè o uns tenen competicions o l'altre té exàmens o no sé què, no sé quantos, total, que és un drama sempre. I jo vaig dir, per què no fem aquest cap de setmana, el supercap de setmana en família, cadascú des de casa seva? I hem fet com organitzat diverses activitats que farem, i ara avui tenim arrossada popular, i ara bàsicament està com cadascú fent el seu arròs i ens el menjarem fent FaceTime, bueno, o videotrucada de WhatsApp o el que sigui, que ara estem fent l'arròs. Us vaig ensenyar el nostre. Estava explicant lo del cap de setmana. Nosaltres estem fent un risotto de xampinyons amb ceba, i després hi posarem parmesà i mantega i serà superboníssim. Hem aconseguit fer el dinar familiar una mica escalonat perquè potser hi ha hagut una hora entre uns que hem començat a dinar i els altres, però bueno, mentrestant uns cuinaven, els altres parlàvem i xerràvem i mira, ha estat més o menys com dinar tots junts, una mica diferent, òbviament, però dintre de tot ha anat prou bé la trucada i hem aconseguit sentir-nos tots, per tant, prou bé. Ara són 2:45 i hem quedat a les 7 per jugar a cartes. I ja està. Escolta, comenceu Banyoles, vale? Espera't. Després Figueres i després Girona. Per ordre alfabètic. Comencem? Girona, ok? Va, comencem? Però va, Banyoles, comenceu! Va, Banyoles, comenceu! Que no és l'Street Poker, això, L'Street Margarita. És l'Street Margarita. No, 2. 4. Margarita! Va, tornem-hi, 1. 2. Avui estem fent el vermut tots i després tots hem de menjar carn a la brasa o peix a la brasa i com es diu? I avui estem fent concurs nacional de llançament de pinyols d'olives i jo vaig perdent. Jo he fet 2 metres. 2 metres, tu. 4,5 diuen. Mama, no és per posar-te pressió, A veure, però la primera vegada ha rebotat com per aquí. Miren allà on te va passar. No, jo he preguntat ja què és el primer rebot. Bueno, el papa vol treure el toldo perquè diu que li farà així l'oliva, bueno. Però per què tu estàs... Ah, vale. Perquè jo estic gravant pel vídeo. A veure, el pati em farà Set i algú ha Papa, has d'anar pels 10, tu. Piueta, tu quants has De fet? moment, qui és el més pro de vosaltres? El veieu en Lluís o no? Sí! Vale. Se l'empassarà. No rigueu. Aquí. Tia, l'ha anat al Ha anat metge! aquí. Tia, Aquí ha anat. Ara se l'empassarà. Pitjor. Pitjor. Espera't. Que retransmeteixo. No sé com sortirà això. Veus que t'ho deia que havia de pujar el toldo? Papa mirant la seva obra. No vaig gravar més, però bueno, bàsicament va ser això el supercap de setmana i ja està. Que fins aquí. Que si ho voleu fer esteu tots convidats òbviament a fer-ho i ja està, que renteu-vos les mans i fins la propera.